Per tal d'afegir o suprimir seccions o temes al nostre curs, primer hem d'activar l'edició. Per a suprimir una secció, fem clic a la icona dels 3 punts de la secció corresponent i seleccionem l'opció Suprimeix el tema. Si el tema no conté cap element, s'esborrarà immediatament. Si en té algun, ens apareixerà un missatge de confirmació, ja que en suprimir la secció també s'enviarà el contingut a la paperera de reciclatge. Per afegir més seccions al curs, hem de fer servir l'enllaç Afegir seccions que apareix al final de cada tema. Seleccionem en quina posició volem ubicar la nova secció i fem clic a l'enllaç corresponent. Recordeu que només veurem l'enllaç si els continguts de la secció estan desplegats. Si volem canviar la posició de la secció una vegada l'hem creada, ho podem fer arrossegant-la des de l'índex de la part esquerra.